ocells o elefants. Soc la Berta i soc desperta, ho vull saber tot. Investigo, descobreixo i cada dia soc més gran. Soc la Berta i soc desperta, ho vull saber tot. Cada dia sé més coses perquè m'estic fent molt gran. Ei, ens veiem del 14 al 29 de novembre al Teatre Regina. Us hi esperem!